Bona nit. En aquestes dates de retrobament, concòrdia i germanor, com a alcalde de tots i totes, vull dirigir-me a tots els tarragonins i tarragonines per desitjar-vos unes molt bones festes nadalenques. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Els Nadals ens demostren com tots som solidaris i solidàries, i si no, digueu-m'ho a mi. Si miro a l'esquerra, junts i en comú, podem fer moltes coses, com per exemple aprovar els pressupostos. Una bona forma de pensar en el bé de tots i de totes i de marcar-nos la fita d'haver aprovat els pressupostos amb més consens de la nostra història. Sense mencionar aquells que ja de per si van en contra del que hem avançat com a país i com a ciutat, cal lamentar aquells que s'oposen a poder avançar en el que és millor per als nostres conciutadans i conciutadanes. I si miro a la dreta, em refereixo a aquella persona doncs, que acostuma a aixafar amb els tacons i que aquests Nadals m'ha decepcionat i m'ha tocat els polvorons. Aquest primer Nadal com a alcalde, i esperem que per molts més anys junts, podem celebrar moltes millores per a la nostra ciutat. Sense anar més lluny, hem ampliat notablement tot el parc d'estacionament de la ciutat, tot allò que era gratuït, ara ja no ho és, i tot pel bé comú de tots, per evitar haver d'estar donant voltes i voltes trobant on aparcar i d'aquesta forma doncs, ser més sostenibles amb el medi ambient. També anem carrer per carrer i barri a barri, posant pam a pam, condicionant els nostres entorns per fer-los més amables, escoltant a tots els nostres veïns i veïnes per cada dia tindre una Tarragona millor. Hem posat solució a problemes que venen de lluny, per exemple, desencallar el contracte de la brossa que ens permetrà en els propers anys doncs, tindre uns carrers més nets. Ara mateix no ho són, ho sabem, som autocrítics. Això sí, també ens hem d'aplicar perquè no sempre som molt nets, eh? Per acabar, perquè podria donar molts més exemples i tenint en compte la situació econòmica que tenim a l'Ajuntament, no podem fer en 4 dies el que altres no han fet en 4 anys. Ara toca ajustar-nos al cinturó i fer front a la situació que ens toca. En fi, aquest Nadal, il·lusiona't, somia, fes que sigui emocionant, ves al túnel, fliparàs. Bon Nadal, bones festes, feliç Navidad, viven les torrones. Ah, i no us perdeu aquest dimecres la meva estrena de, com a reporter del carrer de les Golfes des del Mama Pop. Yo por ti venceré, hace tiempo lo sé.